Hola, benvingudes i benvinguts a Xuxines Català Fàcil. Avui iniciem una nova secció que es diu Barbarismes a Xuxines. Aquesta secció, evidentment, pot contribuir tant a aquelles persones que esteu començant amb el català com a aquelles persones que ja teniu una miqueta més de coneixement o fins i tot les persones que sou catalanoparlants. Primer de tot, què és un barbarisme? Un barbarisme és una forma lèxica d'origen estranger que no es considera assimilada a la llengua pròpia. Llavors, jo ara us diré una frase, que és la següent. M'atabalo amb tantes coses que vull abarcar. Quin seria el barbarisme aquí? Molt bé, és abarcar. Abarcar és un barbarisme que té el seu origen en el castellà. Llavors, quines paraules originals del català podríem fer servir per substituir aquest barbarisme? Això sí, tenint en compte el significat i el context de l'oració o del text que volguéssim utilitzar o crear. Mireu, serien les següents. Tindríem abraçar, abastar, agafar, estrènyer, comprendre, incloure. Aquestes serien les paraules. Llavors, la frase de l'inici quedaria m'atabalo amb tantes coses que vull abraçar o m'atabalo amb tantes coses que vull abastar. Doncs res, espero que us hagi agradat aquesta nova secció. Així que si voleu i us ve de gust, li podeu donar un like en aquest vídeo. També us podeu subscriure i no us oblideu que també hi ha un compte d'Instagram de Xuxines Català Fàcil que serveix per complementar moltes de les coses que fem a YouTube. Doncs res, que vagi molt bé i fins aviat. Adeu!